A través del riure i de l'erotisme que facis reflexions bastant profundes. La diferència és que en el meu llibre tots no són de riure, perquè no vaig ser capaç, perquè ho vaig orientar d'una altra manera, perquè n'hi ha molts de més curtets, no sé. Sí, jo quan em va escriure l'editora vaig pensar, aviam de què va el llibre, perquè clar, jo no l'havia llegit, no? I llavors me'l vau enviar, vaig parlar amb tu, tot això a través de WhatsApp, no sabíem ni la veu que teníem. No. Llavors quan el vaig rebre la setmana passada i el vaig anar llegint, dic, ostres, sí, és que m'hi veia reflectit, una cura pel llenguatge, per recuperar expressions, per buscar un llenguatge figurat, buscar qualsevol paraula que de seguida li busquem una segona intenció, perquè si està en un context, doncs en aquest cas eròtic o el que sigui, o humorístic, doncs de seguida qui ho llegeixi ho veurà, no? Moltes dites, fa servir moltes dites, que és una cosa que a mi també m'agrada molt. És a dir, que hi ha una cura per preservar un llenguatge, però per no fer de mestratites. Volia preguntar una cosa, després de fer l'amor, jo com a home, com m'haig de vestir? No, t'ho pregunto molt seriós perquè he pensat, no ho fas bé, i llavors el poc èxit que tinc s'enlira enormes perquè, aviam, la protagonista del seu conte, que es diu Vestir-se, em penso que és... Es diu Vestir-se el conte. Justament està obsedida no per despullar la parella, no per despullar-se ella mateixa o despullar-se l'un a l'altre, sinó quan han acabat, aviam com es vesteix ell. En aquest cas és una parella heterosexual, i per tant, com es vesteix ell? I normalment els homes la caguem. No quedem gaire ben parats els homes, també tot s'ha de dir, que mandolistes, borinós, no m'acordo quines paraules fa servir, tot això dic. Sí, gamarús, sí, els homes, però vaja, ja és això, Bueno, digue-m'ho, que ara no ens sentirà ningú. És que em va riure. És molt lleig quan un home, després de fer l'amor, agafa i el primer que es posa és els mitjons. Conteu mascles a la sala. I es posa allà passejant-se, dient de coses tan tranquil·les, amb allò... I amb mitjons. Quins són els mitjons? Molts són els mitjons. Els mitjons són fonamentals. Primer els calçotets. Primer els calçotets, sí. Perquè n'hi ha un que també es posa la camisa i també va amb la camisa i va amb tot allò penjant, també. Sí, és que no me'n recordo ara com ho faig anar, això. Va per aquí. Vaig pensar, el que jo estic fent és buscar alguna cosa que tots portem dins, reivindicar alguna cosa, posar de manifest una ferida, una pèrdua, una idea, no? I quan ens passa alguna cosa, nosaltres volem quedar bé. Normalment ens interessa quedar bé amb les persones que ens escolten i no anem mostrant-nos d'una manera antipàtica o barruera. Portem el filtre Instagram. Exacte. Que només ensenyen les coses maques, no? Doncs una mica és com el bonsai, que l'anem arreglant i harmonitzant, i d'aquí ve de pensar, hi ha altres coses, no només temes eròtics. I, bueno, hi ha algun conte que està entre eròtic i no eròtic, però que permeti alguna relació, com el de la nena que es pensa que no canta bé perquè està grassa. No és eròtic, però hi ha un punt allà. Un punt estètic, el punt d'agradar, Però després també hi ha un conte com el de les tietes, que és un senyor que parla per telèfon amb les seves tietes cada dia, que aquí no hi ha res d'eròtic. Toques la bellesa, ara que has tret aquest tema, bellesa en V baixa. I surt sovint aquí amb les tietes, que és un conte molt entranyable i molt divertit. No hi ha erotisme, però és igual, tampoc ho trobes a faltar, vas fent, la vida també és el que diem, no? Hi ha primer plat, segon plat i les postres, no? I després potser hi ha repicó, però clar, si sempre hi hagués tot el dia postres també... Com el grup. Com el grup, pobre nano, que esclar, no dona l'abast. Però parles aquí de la bellesa d'una manera molt
A mi m'agrada molt aquest de les tietes. I també hi ha un moment que hi ha un conte que si quan el llegiu us el pera, a veure com es deia, que ja no me'n recordo, El xicot del tren. Quan l'hagueu llegit, canvieu els sexes dels dos protagonistes i veureu com és un conte absolutament políticament incorrecte. Tal com està plantejat, que la iaia, que la dona gran, la iaia, que li mira el culet i que es vol cepillar, ui, el cepillar, que es vol, com ho diuen això? Com ho diu el Margil? El Margil fa servir una expressió molt divertida, bueno, que es vol traginar això, que es vol traginar el nano jove, és molt divertit, perquè a més el noi li deixa seure el tren, perquè el tren va petat de gent, etc. I llavors canvies de sexe i és un conte absolutament, avui dia ningú se li correria escriure'l si no és per provocar, no? I en canvi, tal com tu l'escrius, és d'una tendresa absoluta, no? Perquè t'imagines aquella iaia mirant-li el culet amb aquell nano, que te l'imagines també molt guapo, tots són guapos els nois que hi poses, Home, ja posada... Ja, el que t'inventes, no? El que t'inventes... Clar, en tots els contes hi ha alguna cosa dins que està com arreglada, no? Maquillada. Inclús les tietes, no? Que tenen la seva particular manera de viure i la seva manera de passar-s'ho bé, no? Doncs elles també tenen això. Són d'abans, el seu món és el petit món del seu carrer. Això està inspirat en una tieta meva que vivia al carrer Ataülf, al barri gòtic. Jo també visc al barri gòtic. Vaig pensar que ella sovint m'adonava que la seva vida, la seva visió del món acabava on acabava el carrer. Una manera de... No sé, ella tenia... Això era el seu bonsai. La petitesa, no? Com si diguéssim. I amb les germanes, com vas amb les germanes? Perquè hi surten molts de germans i germanes, sobretot. Molts. Alguns. Alguns. I m'ha cridat l'atenció, perquè clar...